Coincidint amb la Fira Microví, obrirà portes al Centre d'Interpretació del Jaciment de la Font de la Canya, al local de les Esquerres, a Avinyó Nou. Promogut per l'Ajuntament d'Avinyonet, la Generalitat i la Diputació, el Centre d'Interpretació de la Font de la Canya estrena una primera fase que consta d'una sala de 150 metres quadrats. El de Copes de Penedès Televisió, que aquest divendres estrena 6a temporada, el codirector del jaciment, l'arqueòleg Dani López, ha explicat que estan acabant d'enllestir el projecte museogràfic que, sota el discurs Deo Vinífera, es focalitza en la vinya i el vi, a partir de les troballes realitzades al jaciment ibèric d'Avinyonet. El més destacat serà la reproducció d'una casa ibèrica i de la primera premsa de vi documentada al Penedès. Un dels elements més destacables d'aquesta exposició serà que el visitant podrà veure una casa ibèrica construïda dintre d'aquest centre d'interpretació, en el qual hem reproduït una de les cases, un dels recintes que vam excavar al jaciment, en el qual va sortir un gran magatzem d'àmfores, d'aquests recipients que servien per transportar principalment el vi. A més, també construirem o fem una reconstrucció del primer celler, la primera premsa de vi documentada al Penedès, per tal que el públic es pugui fer una idea de com es feien aquests primers vins. Algunes de les peces del jaciment s'exposaran en vitrines i per a una millor comprensió s'estan preparant vídeos en els quals, per exemple, l'equip d'arqueòlegs recrea com els íbers de Font de la Canya elaboraven vi, enregistrades a la Ciutadella de Calafell. Un altre element important en el que treballa l'equip d'arqueòlegs és el disseny d'una app per a telèfons mòbils que permetrà veure Font de la Canya al segle III abans de Crist en 3D. En properes fases, el Centre d'Interpretació mostrarà altres aspectes relacionats amb el jaciment, com l'agricultura, el comerç i les relacions amb altres zones del Mediterrani i d'Europa. De fet, en el pressupost de l'Ajuntament d'Avinyonet per al 2016 ja es contempla una partida de 27.000 euros per a la segona fase del projecte museogràfic de Font de la Canya. López també ha explicat que està molt satisfet perquè després de 4 anys darrere d'un projecte de micromecenatge dirigit als cellers, finalment es presentarà en el proper ple de la DO Penedès. El projecte ofereix diferents opcions de mecenatge per continuar fent recerca i difusió de Font de la Canya, com per exemple finançar l'excavació del celler localitzat el 2014. L'arqueòleg explica que en el sondeig realitzat ja van aparèixer més de 15.000 fragments d'àmfores, elements exòtics i la primera llavor de raïm sense carbonitzar. Hi ha una cosa molt interessant, que és en el sondeig que vam practicar en aquest celler que parlàvem abans, el nivell que està justament al final de tot, el poquet que vam poder excavar en aquest sondeig, vam trobar que sortien fustes sense carbonitzar, vull dir, tal qual, conservada per humitat, i entre aquesta resta va sortir també una llavor de raïm sense carbonitzar, que és la primera que trobem a tota Font de la Canya. L'excavació d'aquest celler pot ser brutal perquè ens pot donar molta informació sobre la vinya i el vi i la seva explotació. Dani López parla bastament de totes aquestes qüestions i d'altres en la primera entrevista del de Copes, que aquest divendres comença la 6a temporada i, a més, estrena nou set.